Bon dia, amigues i amics de Compromís, de nou al Parlament Europeu, però no a Brussel·les, avui a Estrasburg, que ja sabeu que és on se celebren les sessions plenàries. Una sessió plenària, la d'esta setmana, com totes, molt densa. Me concentraré en dues qüestions que considero molt interessants. La primera, la petició per part del Parlament Europeu als diferents estats de la Unió Europea per a que protegisquen a els anomenats whistleblowers, és a dir, a aquells que denuncien una situació de corrupció des de l'interior d'una organització, que siguin protegits, que puguen denunciar sense que això els ocasione qüestions perjudicials. Interessant saber qui ha votat en contra. Vos ho podeu imaginar? Naturalment, els eurodiputats del PP espanyol, que no volen que n'hagi cap protecció per als denunciants de la corrupció, perquè ells són els principals afectats. I una altra qüestió que ens interessa moltíssim als valencians, especialment al sector agrícola, la prohibició de la pròrroga per a utilitzar el famós glifosat, ja sabeu, l'herbicida més utilitzat en la Unió Europea. N'hi ha informes contradictoris. Segons la OMS, el glifosat és potencialment cancerigen. Segons les institucions que vigilen la sanitat i la bona utilització dels productes químics europeus, no és perillós. Davant d'esta situació, la nostra opció sempre ha sigut la de la precaució. Eliminar el glifosat de forma paulatina i buscar alternatives. La Comissió Europea demanava que hi haguera una pròrroga en la utilització del glifosat. Finalment, el Parlament Europeu recomana que aquesta pròrroga siga només de 5 anys i que a partir d'ahí quede eliminat. La Comissió Europea ha intentat reaccionar per a buscar una solució, no ha aconseguit una unanimitat entre els diferents països i si no s'aconsegueix una solució, el glifosat quedarà prohibit a partir del mes de desembre, perquè la recomanació de la pròrroga del Parlament Europeu no és vinculant, és només una recomanació. Una situació complicada. Nosaltres tenim les coses molt clares, com ja vos he comentat. Hem d'eliminar els potencials perills que puga acarrear el glifosat o qualsevol altre herbicida, però hem de donar alternatives als nostres llauradors, els hem d'ajudar a la transició ecològica perquè si no se sentiran abandonats. I una altra qüestió, què passa amb els productes importats de tercers països on sí que s'ha aplicat el glifosat? Quedaran prohibits, quedarà prohibit la segona entrada a la Unió Europea perquè si no, no estem jugant en les mateixes regles. Transició cap a una agricultura ecològica? Sí, naturalment, i això és la nostra postura, però ajudant als agricultors i jugant amb les mateixes regles també en el comerç internacional. Novetats en calent des d'ací, des d'Estrasburg, des del vostre Parlament, amb un ull fixat amb el que passa ací dins, en la cambra, i un altre amb el que està passant a Catalunya. Tota Europa molt pendent. Esperem que la resolució de les coses aquesta setmana a Catalunya siga pacífica, siga democràtica, que fins ara no ho ha estat per aquesta repressió del govern espanyol que nosaltres continuem denunciant.